El Sevilla prepara l'assalt al Bernabéu, un escenari que es manté invicte a la Lliga. Però si l'equip de Jiménez presumeix d'alguna qualitat, és l'ambició. Si nos queremos equiparar en todo a Madrid y Barcelona, tenemos que ser ambiciosos. En el cap de tots els sevillistes roman el 3-4 de la passada temporada, però aquest Madrid amb el Barça 2 punts no té marge d'error. Tot i això, Pellegrini tira pilotes fora. Son 3 puntos fundamentales para seguir peleando en primer lugar, pero no es la final de la Liga. Cara a cara els dos porters de moment i dues davanteres que posen els pols de punta. Amb Luis Fabiano i Renato fora de joc, Canute i Negredo tractaran d'avançar-se al Madrid més golejador. Fazio suplirà la baixa de Romaric al centre del camp, però alerta, a CR9, Kaká i companyia avui es suma un altre as a seguir. Estamos ante el mejor Nava de lo que va, de su trayectoria deportiva, pero es que yo creo que tiene mucho todavía que mejorar porque es muy bueno y porque es muy joven todavía. Es un jugador complicado porque es hábil, ya veremos la mejor manera de cómo frenarlo. Tot fa pensar que el tècnic avançarà Marcelo a la banda i deixarà en mans d'Arbeló al marcatge de l'Andalús. El gran dubte fins a darrera hora serà Xavi Alonso amb molèsties a l'abdominal. Guti, ja recuperat, podria gaudir de minuts.